Els equipaments patrimonials de les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona han registrat una important caiguda d'un 40% de públic en el darrer any. En concret, l'afluència ha passat de 2.240.000 a 1.300.000 de persones. Així ho recullen les dades del darrer informe de l'Observatori dels Públics del Patrimoni Cultural de Catalunya, i al conjunt del país apunten amb un increment del 20% de visitants, tot i que encara no s'han assolit les xifres prepandèmia. L'informe inclou les dades de 236 equipaments patrimonials de tota Catalunya, tots els museus registrats, col·leccions, monuments i centres d'interpretació.